ha començat l'enderroc de set finques del carrer dels Mestres Casals i Martorell, al barri de Santa Caterina. Tenien molts problemes de conservació i, per tant, la rehabilitació es va... van fer totes les catacions tècniques i es va desestimar la rehabilitació perquè estava tan mal més que no valia la pena la rehabilitació i, per tant, es va, es va decidir a tirar-los a terra per, per temes de seguretat. En el solar de 800 metres quadrats s'hi construirà un jardí de flors.